Bona tarda i bon Nadal a tothom. Abans d'acabar el concert, voldria dir unes paraules a dos companys del Cor Ciutat de Tarragona que marxen al seu país d'origen, Colòmbia, per a continuar una nova etapa de la seva vida. Així doncs, aquest és l'últim concert amb l'associació. Això va per vosaltres, Juan i Carolina. És important. L'associació Cor Ciutat de Tarragona, els nens de la Coral Infantil i molt especialment el nostre cor, us trobarem a faltar. A tu, Juan, un bon tenor, de rialles sempre amable. I a tu, Carolina, una molt bona soprano que sovint t'has posat davant del cor assumint amb solvència i valentia un repte com aquest. Us volem donar gràcies també pel vostre català. Heu fet vostra la nostra llengua. Ens és grat que... Ens és grat pensar que el vostre Déu és pla d'efecte i que preneu amb vosaltres trossets de la nostra música, de la nostra cultura, de la nostra manera de fer. Ens deia el nostre director, el Pep, a l'últim assaig del cor, que hi ha cançons ètniques lligades a la terra de cadascú que tenen un afegit tant a l'aspecte musical com afectiu a l'hora d'interpretar-les. I fer referència, en el cas de Catalunya, al Noi de la Mar. Doncs bé, canteu-la i telelegeu-la sovint a Colòmbia i que això serveixi perquè els vincles amb tots nosaltres es mantinguin molt de temps. Carolina, Juan, a reveure i que el futur us sigui els dos molt i molt venturós. Jo no puc afegir paraules més boniques que les que ha dit la Rosa, de manera que tampoc no em vull estendre, però sí que us vull explicar que estic molt emocionat. Fa molts anys que la Carolina està treballant amb nosaltres i el Juan col·laborem com a tenor, però la Carol l'hem tingut molt present sempre perquè ha estat des del primer moment ajudant-nos a dirigir els rossinyols. I us haig de dir que avui heu vist 15 nens cantant aquí dalt de l'escenari amb el grup de mitjans i grans. Fer cantar aquests nens com canten és molt difícil. Això els que sou de l'ofici ho sabeu. De manera que la feina de la Caro aquests dies, aquests anys, ja ha estat molt meritòria, i per aquesta raó i per altres de caràcter personal, humà, de relació d'amistat, és evident que els trobarem molt a faltar a tots dos. Ja us deia abans al principi que per nosaltres això que hi ha aquí sobre l'escenari, tot això, és un projecte, i un projecte que nosaltres fem amb moltes ganes, amb molt d'interès, perquè estem convençuts dels principis que guien això i de tots els actius que això ens dona, i perquè sabem que això és una eina del servei de la ciutat de Tarragona, o sigui, el servei de nosaltres, de la nostra gent, i amb això és el que estem treballant. Però això no fora possible si no hi hagués gent com, generosament, tanta gent al escenari, però en aquest moment ho haig de personalitzar amb la Caro, perquè aquest és el motiu d'aquesta despedida. Doncs sense tots aquests col·laboradors, tot això no funciona, diguem. I per tant, des d'aquí el meu agraïment a tots i cadascun d'ells, però avui especialment i molt emocionadament per la Carolina. Estem tristos perquè marxa, estem contents perquè l'hem conegut, perquè l'hem conegut tots aquests anys, i la convidem des d'allà, i a vosaltres també, a la setmana que tanca fem el mes de juliol.
Aquest any es torna a repetir i llavors li he dit a la Carolina ja que es vagi preparant perquè l'Orca Cadillà, que com està dirigint un cor o a Medellín a la seva ciutat, el preparin cançons per venir el mes de juliol aquí i tornar a estar aquí una altra vegada. Ja ho veurem si pot ser. Thank you.
Well,